La següent pregunta és sobre la planificació energètica i per formular-la en nom del grup parlamentari d'Esquerra Republicana de Catalunya té la paraula el diputat senyor Jordi Albert i Caballero. Bé, gràcies, president. Si el govern de la Generalitat suposarà aquells projectes contraris a aquest model energètic, com són els projectes privats de les línies elèctriques d'evacuació de molt alta tensió, de la línia del Baix Cinca, Pierola-Rubí, la línia Balmuel-Begues i la línia La Luenga-Isona. Consellera, li sona aquesta afirmació? 148 quilòmetres de longitud d'una línia de molt alta tensió, que li diuen d'evacuació, torres de 70 metres d'alçada que creuen una trentena de municipis de les comarques de l'Anoia, la Conca de Barberà, les Garrigues i el Segrià. 2.094 al·legacions presentades per diferents entitats i administracions locals i supramunicipals. Una declaració d'impacte ambiental favorable per part del Ministeri de Transició Ecològica que no ha tingut en compte els informes negatius sobre biodiversitat elaborats pel Govern de la Generalitat. Un projecte que posa en risc el model de transició energètica català, que ha de ser distribuït, desnuclearitzat, democràtic i participat, en el que no tenen cabuda infraestructures especulatives com les línies elèctriques privades de molt alta tensió, que hipotequen el territori posant en risc la biodiversitat i generant impactes irreversibles. Li estic parlant del projecte Lupus, del projecte del parc eòlic Lupus. Consellera, ens pot informar sobre quines són les actuacions que ha fet el seu govern per aturar aquest projecte? Per respondre té la paraula la senyora Sílvia Paneque i Sureda, consellera de Territori, Habitatge i Transició Ecològica i portaveu del Govern. Sí, gràcies, president. Diputat, vostè m'ha fet dues preguntes, de fet. Primer m'ha estat parlant de les línies d'evacuació a transport. Sobre aquesta qüestió, vostè sap, era un compromís d'investidura amb vostès i a més per convicció d'aquest govern. Sap perfectament que no defensàvem, i els informes han estat negatius, aquestes línies certament dites d'evacuació, però que per la seva longitud i característiques s'assimilaven més a línies de transport, de característiques i promotors privats i que per tant no podien permetre que ens planifiquessin a nivell energètic el transport i la distribució de l'electricitat. Per tant, els informes van ser negatius i en aquest sentit no he entès molt bé el que em deia, si aturàvem o no aturàvem, són negatius. En aquests moments el govern, en quant a planificació de transport i distribució, però sobretot en transport, estem treballant amb el Ministeri colze a colze per aquesta planificació els propers anys i en tot cas tot el que es planifiqui i s'executi a Catalunya serà de característiques públiques i amb interès públic. Per tant, aquesta qüestió que crec que queda resolta. Respecte al parc que vostè feia esment i en general a tots aquells que s'estan tramitant a través del Ministeri i també a través de la Generalitat en funció dels megawatts. Sap vostè perfectament, i ho hem treballat amb vostès específicament, que volem fer compatible la transició energètica amb la preservació del territori, prioritzant aquells espais antropitzats, reforçant l'escolta en el territori i amb una eina fonamental com és el Plater, que les properes setmanes podrem ja tenir aquesta publicació d'aquests resultats preliminars amb un procés d'escolta amb els ajuntaments i que aquí sí, aquesta eina ens permetrà ordenar i marcar aquells espais prioritaris per la implantació tant d'eòlica terrestre com de fotovoltaica terrestre. Per repreguntar té la paraula el diputat senyor Jordi Albert i Caballero. Bé, consellera, sap perfectament que el parc eòlic Lupus té una vinculació directa precisament amb la línia de la MAT del Baix Cinca, Pierola-Rubí. Per tant, compleixin, perquè el que li he llegit al principi és precisament l'acord d'investidura. Compleixin, perquè té una vinculació directa. Per tant, no defugi el seu compromís i, per tant, compleixin amb el que diem en el nostre acord d'investidura. D'altra banda, també li vull parlar d'un altre MAT, de l'Escatrona Ovals La Secuita, de la red elèctrica i també d'un altre projecte de parc eòlic. En aquest sentit, el projecte de parc eòlic que preveu la instal·lació de 6 aerogeneradors al mig del terme de Montbrió del Camp i Riu de Canyes i una línia d'evacuació elèctrica de gairebé 30 quilòmetres i 91 torres metàl·liques que travessaran les comarques del Baix Camp i el Tarragonès, passant per municipis com Vinyols i els Arcs, Riudoms, Mont-roig del Camp, Cambrils, Vila-seca, la Canonja, Constantí o Reus. Consellera,
revisi aquests expedients, aposti per la transparència, situï el territori al centre de qualsevol decisió. Se li ha acabat el temps, senyor diputat. Per respondre, té la paraula la consellera de Territori, Habitatge i Transició Ecològica i portaveu del Govern. Sí, moltes gràcies. Complirem, li deia, la primera part està complerta ja amb informes negatius i per tant no cal patir. Sobre la segona qüestió ho farem d'acord amb el territori, en procés d'escolta en el territori i per tant el Plater serà la gran eina d'ordenació de la implantació de renovables a Catalunya amb les dues tecnologies que li deia. Per tant, vostès saben que estem plenament compromesos en la transició energètica i d'acord a un ordenament i a la preservació del nostre entorn. Gràcies.